A primera hora del matí arribava el primer dels grups de primer d'ESO de l'Escola Vedruna de Berga a les instal·lacions de televisió del Berguedà. El professorat del centre els havia preparat una visita a la televisió local per tal d'acostar al mitjà als més joves. Manel Medina, el director del canal, els ha donat la benvinguda i els ha explicat com va néixer aquesta televisió ara fa 31 anys, gràcies a la implicació de quatre amics amb inquietuds audiovisuals. Han distingit una televisió pública d'una privada, com es financia, i també s'han interessat per les transmissions en directe de la Patum. Després d'una petita xerrada, han visitat el control de realització i continuïtat, des d'on es cuinen els programes i on es generen cada dia les escaletes de la programació. Josep Tarrés els ha explicat com funciona la maquinària, així com l'arxiu on s'emmagatzemen totes les imatges que s'enregistren a diari. Al plató han pogut conèixer com es fa l'informatiu. Eric Calderer els ha explicat alguns dels secrets que s'amaguen darrere les càmeres i els més valents han pogut posar-se darrere la taula i provar el teleprompter, que ha generat gran expectació. Tot plegat ha acabat amb una foto de grup al plató en l'últim dia lectiu per alumnes i professors que reprendran les classes el dia 11 d'abril.